Bé, doncs, com tu has dit, no? Amb moltes ganes i molta il·lusió de seguir un altre any amb el projecte que ja vam iniciar de continuïtat de l'any passat. Sobretot amb moltes ganes de seguir treballant, de fer les coses molt bé i de gaudir dels campionats i sobretot dels entrenaments. Doncs la veritat que primer molt contenta per aquesta oportunitat que ens han donat i a l'hora doncs, veure l'altra part, no? Perquè sempre s'ha sigut com a jugadora i ara és doncs, intentar portar la millor versió de mi i ajudar i sobretot aprendre de tots els que tenim aquí, de tots els seleccionadors i poder aportar el meu coneixement en l'àrea esportiva. Sí, primer de tot, molt agraït per l'oportunitat que m'han brindat, la veritat, i després amb moltíssimes ganes i il·lusió de portar un granet de sorra i tractar que es noti el menys possible el buit que deixa Pere Molina, que era un ídol per tots nosaltres i esperem seguir treballant en la mateixa línia. Sí, molt contenta per l'oportunitat, amb ganes de sumar tot el que es pugui. He tingut la sort de viure aquesta etapa com a jugadora i amb ganes de portar també aquesta experiència des de les banquetes.